avortar. No és cert, són casos molt minoritaris, no sabria dir-vos el percentatge exacte, però estic segura que estem parlant de per baix del 5% dels casos d'avortament de l'Estat, és molt minoritari i per tant penso que és un debat superflu, no és el problema real que tenim en el tema de l'avortament en aquest país. Per altra banda, no és cert que sigui l'única modificació, perquè la reforma de la llei modifica també el procediment, i el procediment en casos com este és molt important. És molt important perquè si el procediment el que fa és dificultar que finalment la dona embarassada arribi al lloc concret on tenen que practicar-li l'avortament fora del termini en el que encara és legal practicar l'avortament, perd el dret a realitzar-lo. Per tant, això també és molt important i pareix que no és un element de debat. Considero que el fet que centrem el debat en si les adolescents de 16 o 17 anys, com el PP ha volgut argumentar a nivell de govern central, que és important per aquest tema en concret, és una qüestió partidista perquè, com dic, torno a repetir, no és un problema real. D'altra banda, me confirma que és el 3,6% el número de dones adolescents entre 16 i 17 anys que avorten en el nostre estat. D'altra banda, nosaltres, Compromís, sempre hem votat i ens hem posicionat en contra d'aquesta reforma de la llei. Per tant, continuarem instant al govern central, perquè evidentment no podem legislar sobre el tema de l'avortament, però sí, per sort, podem instar al govern central, fins i tot encara podem manifestar-nos legalment, si demanem permís i tot això. Per tant, si hi ha manifestacions, ens manifestarem públicament. Si podem instar a través de les institucions, instarem per a que retirem aquesta reforma. Inclús amb l'esperança que en el proper mes de desembre hi hagi un govern diferent i que legislen aquest tema en un altre sentit del que està fent el Partit Popular. I d'altra banda, l'únic que volia concloure és que l'alternativa a algo que reforma és la versió prèvia. Vull dir, si no s'aplica la reforma, l'alternativa legal, evidentment, és el que hi havia abans. Per tant, no és cert que no se proposi una alternativa, perquè si instes a retirar una reforma, les coses queden igual que abans de la reforma. Gràcies.